Sí, però ho sé molt. Perfecto, pues nada, muchísimas gracias. Que no me grabes que te voy a dar, ¿eh? Empiece. Que no me grabes. Empiece, sin ningún tipo de problema. No puede ser que defiendan a... Cuidado con la acera, ¿eh? ¿Por qué no podemos ir por la acera? Ellos reciben órdenes.
simbòlica. ¿Tiene algún problema o...? Gracias. Estem en el carrer. Estamos en medio de la calle, es un derecho constitucional. Es un derecho constitucional. Siempre es un derecho constitucional. Que hay Que derecho soy de un partido político, constitucional. perdona. Derecho constitucional. Que hay un derecho constitucional, ¿eh? Sí, sí, es un derecho constitucional, estáis en la vía pública. Lo siento mucho, ¿eh? No va directamente a un juzgado. Como lo pensen, se quiere. No n'hi ha cap problema. Això és una amenaça, això és una amenaça a un partit polític d'esquerres i València.
Moltíssimes gràcies, Clar, perdona, és un dret d'expressió. Respecta la intimitat de la gent. Pues estan fitxant les coses fins que les fem que van al metro. I per culpa de gent com tu. Jo soc... Hola, bon dia a tots i a totes. Una vegada més estem ací per a fer-vos un comunicat oficial. Una vegada transcorregut el 9 d'octubre estem patint des davant diverses amenaces per membres tant de Compromís com del catalanisme més ranci. Explicar lo següent, a nivell oficial, com a secretari general és la meva funció i portaveu del partit polític Avant. Explicar primer, que sempre condenem tota classe de violència. Recordeu-vos que Avant, a petició d'algunes associacions valencianistes, va intentar impedir la manifestació de la CUP i, a més, el primer que vam demanar era major presència policial perquè, clar, com sempre, i sabem com passa sempre que fan, recordeu-vos del 25 d'abril de l'any anterior o d'este mateix any, d'altres manifestacions del 9 d'octubre que sempre acaben com acaben. En lo qual demanàvem a la delegació del govern via judicial i ho vam presentar així a la demanda a diverses associacions en la nostra demanda que demanaven això, que primer que no vingueren a provocar i després sobretot que no n'hi hagueren perquè volem fugir d'extremismes, ja siguin de dretes o d'esquerres. Dit això, sabem tots el que va succeir el 9 d'octubre tant per lo matí com per la vesprà. Nosaltres som un partit polític i com a tal firmes defensors de la democràcia. Democràcia és poder pensar tots i no tenir un pensament únic. El que no anem a permetre mai més és, com per exemple a mi mateixa me passa en un regidor del partit polític Compromís, a si mateixa, en la vila de Faura, que vinguera a buscar-me, igual que han anat a diversos membres d'Avant, a dir-nos coses xolletes tan boniques com buscar-nos en la nostra vida privada, diguem-nos, t'anava buscant, per què? De feixismes, pa camunt. I al final que te diguen que eres com Primo de Rivera i acabaràs com ell. Mira, això mos en recorda, i és el que no volem per a les nostres terres, i mai el voldrem, mos en recorda als batasunos, a l'època més dura del País Basc. Això no anem a permetre-ho. I li volem donar un missatge a Mònica Oltra. Aquestes coses no les de permetre en el teu partit, perquè el teu partit s'està convertit en un partit de radicals, d'extremismes, i els extremismes sempre són roïns, siguin de dretes o d'esquerres. El pensament únic ja ha passat aquesta època de la dictadura. No volem una altra dictadura en Espanya, ni en València, ni de dretes ni d'esquerres. Som un país lliure i, sobretot, les nostres terres, la terra valenciana, el poble valencià és lliure, és sobirà, per supost, i no té un únic pensament. El que ens identifica és la nostra pluralitat, que som un poble tranquil. Dir-los també al senyor de Compromís Pablo Iglesias que esperem que retiri les seues paraules. El poble valencià no és un poble de feixistes, perquè ell està demostrant ser més feixista que ningú quan diu això. No se pot generalitzar. Per supòs que el 9 d'octubre per la vesprà n'hi ha gent, i jo parli en ella mateixa, i sense cap tipus de problema, que pensa diferent. Pues cada un, dins de la legalitat, dins de les bones maneres i de l'educació, pot transmetre el que vulgui. El que no és lògic és passar a les mans i, sobretot, intentar amenaçar. Ens ha passat membres del partit Avant i simpatitzants que estan apareguent fotos seues en les redes socials, directament assenyalant-los en el dit. Això és més propi d'una dictadura, senyors. No dona igual que siga Espanya 2000 extrema dreta o siga Compromís i la CUP i Podemos que s'estan convertint en l'extrema esquerra. No volem, des d'Avant, ni a uns ni a d'altres. És per això que ens hem ficat en contacte en els nostres servicis jurídics que, junt al partit CCD i Los Verdes, anem a emprendre una sèrie d'accions legals contra aquestes persones. Ja n'hi ha prou d'aquests feixismes i d'aquests radicalismes. Els que ens diuen feixistes resulta que són els de pensament únic. No, senyors, este poble és un poble tranquil. No volem
ni feixismes, ni de dretes ni d'esquerres. No ho anem a permetre en cap moment. I això va ser la nostra funció. És per això que fem este vídeo i fem esta declaració. I a partir d'ara, ja ho hem dit, serem prudents, serem legals, anem a treballar en la legalitat, però no anem a permetre en cap moment més barbaritats com esta, perquè este és un poble tranquil. Moltes gràcies i avant!